Y esta nit, Canal Nou estrena programa. Ximo Rovira presenta Menudas la nit, un nou espai televisiu on els xiquets són els protagonistes. Es veuran cantar, ballar i fins i tot entrevistar alguns famosos. Esta nit s'hauran d'enfrontar a ells Rafaela Carrà, que per cert, li ha contat a Sabina, l'espontaneïtat dels xiquets espanta un poquet, eh? A Canal Nou ja està tot preparat per al nou programa de Ximo Rovira. Menuda és la nit, Ximo, i menuda la que teniu així muntada, a Canal Nou. Has vist? Quina colla de criatures, quina meravella. Van a ser part dels protagonistes del programa, estem molt emocionats. A punt de començar el programa, ni de divendres ni gran. Conta'ns què és el que podrem veure esta nit. Doncs mira, màgia, música, sorpreses. Mira, Ivan, l'inventor. L'inventor. Bueno, fa uns invents, Ivan, és espectacular. Bueno, coneixereu els nostres xiquets. Estefania. José Antonio. Nerea. Rocío. Luis. I anem a tindre una grandíssima estrella de la televisió i de la música i de l'espectacle, com és Rafaela Carrà. Bueno, això són paraules majors, eh? No, tot un orgull, eh? No s'ho creuen? Nosaltres ja l'hem coneguda. Carolina, ¿a qué te han puesto en la cabeza? ¿Te molesta? No, no te molesta. Estamos encantados de tenerte aquí en Canal Nou todos, ¿eh? Y yo también, es un placer muy grande. A ver cómo reaccionan los niños conmigo. Es menuda es la nit, no sé si en italiano sería algo así como pico la notte o algo así, ¿no? Sí, no, menuda, menuda. Dice, curiosa esta noche, curiosa. Sí que es tener una part fonamental en el programa. També fent entrevistes a la gent famosa que vinga al programa. Efectivament, nosaltres els avisem. Sabeu on veniu? I després que passi el que passi. Sí, perquè un xiquet pot preguntar-te qualsevol cosa, eh? A mi em faria un poquet de por. I a Rafaela, li farà por? Siempre uno tiene un gran susto cuando hablan los niños, pero su naturalidad, su espontaneidad es lo que más me encanta de estos niños. A més, ells també actuaran. Has pogut veure algun assaig ja? Però n'hi ha coses realment, n'hi ha una quantitat de talent realment impressionant. Tú eres mi enfermera de noche y siempre estarás a mi lado. ¿En qué se parece una perruquera y un avión? En que la perruquera risa y el avión aterriza. Mira això, mira això, mira això. La Pantoja. Te envío poemas de mil puñetetas. Que dic jo que estaré un poc nerviosos, no? Perquè queda molt poquella per a començar. A tu no. Jo no, perquè soc actriu. I el que està clar és que els xiquets s'ho van a passar molt bé i nosaltres a casa també. Moltíssim, perquè és un programa en què els protagonistes són els menuts. Però també és un programa per a papàs, per a mamàs, per a iaios, per a abuelos, per a tota la família, en definitiva. Un gran show, un gran espectacle, i s'ho passaran, els ho garantisse, eh? Bomba de veritat, eh? Divertirme mucho junto a Ximo, porque lo he conocido hace poco, pero es un tío, un chico de verdad entrañable. Recordem l'hora, eh? Per a que estiguin tots ben a punt esta nit. Correcte, a partir de les 10 de la nit, eh? No s'ho perden. A partir de les 10 de la nit, els xiquets, moltíssima música, una quantitat de jolgorio i d'alegria impressionant, i Rafaela Carrà, no s'ho poden perdre. No s'ho poden perdre ningú, eh? Tot preparat? Esteu a punt per a esta nit, per a Menuda la nit? Que vagi molt bé, Ximo. Tot un repte enfrontar-se a estos xiquets, eh?